primer, si podem apagar els mòbils, primera cosa. Començaré amb un petit exemple musical i us el comento. Com a tal, tenim molta de la comprensió del poble germànic cap a la melancolia. No obstant, no compartim el seu desig d'expressar-nos àmpliament i amb verbositat. Tot el contrari. Sempre hem estimat la brevetat i la concisió, el mode d'expressió clar i concís, just com es pot trobar en les nostres sagues i com qualsevol viatger podria observar fins i tot avui en el nostre tracte social. Aquestes qualitats són també el que tenim com a objectiu en les nostres empreses artístiques. Llavors, Grieg fa aquesta valoració del que ell creu que és la societat noruega de l'època i del que és l'expressió artística de la societat noruega de l'època. És discutible si realment sempre és així, però sí que és veritat que ell parla de melancolia, ell parla de brevetat i de concisió, i aquests dos adjectius sí que es poden aplicar a la música de Grieg. Ara el que heu escoltat és un fragment de la seva balada Opus 24, només el tema, és una peça, en aquest cas sí que és una peça llarga, però sí que és una cosa bastant estranya la música de Grieg. Normalment Grieg, en la seva producció pianística, es concentra en fer tot un seguit de peces curtes, com fan altres compositors del segle XIX, com van ser Schumann, per exemple, o molts altres, i és el gènere que més explota. En aquest cas, la balada és una mica més llarga, també el que escoltarem avui, que serà la primera peça, la sonata Opus 7, és una peça llarga, però són dues excepcions. Normalment hi ha formes petites, d'acord? Danses, melodies, el que sigui, i les agrupa en diferents col·leccions. Aquest és el cas, per exemple, del que escoltarem la segona part, amb les quatre danses normades, que són quatre danses curtes, uns pocs minuts cadascuna, i estan agrupades en una col·lecció. Llavors, he parlat de melancolia i brevetat. Melancolia ja hem escoltat una miqueta, és a dir, el tracte personal que fa d'una melodia popular noruega, és a dir, aquesta peça, això que hem escoltat és una melodia popular noruega, però que ja harmonitza d'una manera pròpia. És a dir, el seu sentit de l'harmonia és molt especial, d'acord, i és molt distintiu. Simplement agafa elements del folklore i els adapta, els passa pel filtre d'ell mateix. Llavors, abans d'entrar una mica més en el que és la música de Grieg, us poso una mica en context on estem. Grieg és del 1843 i mor el 1907. És a dir, estem a la segona meitat del segle XIX a Noruega. Llavors, el panorama musical d'aquesta època, de la segona meitat del segle XIX, és el següent. Hem de pensar que des del segle XVII, més o menys, fins a principis del segle XIX, hi ha tres potències musicals a Europa molt potents, és a dir, molt influents. Són Itàlia, Alemanya i França. I tot el que no és Itàlia, Alemanya i França és influenciat per Itàlia, Alemanya o França. Des del segle XVII fins a principis del segle XIX, més o menys. Llavors, tant Rússia com Anglaterra, com els països nòrdics, Europa de l'Est, Espanya, tenen influències de la seva música d'aquest nucli del centre d'Europa. No és fins principis del segle XIX que amb
concepte d'identitat nacional que sorgeix després de les guerres napoleòniques, sobretot per la premsa, per tota la sèrie de coses, les revolucions burgeses, que es comença a buscar una identitat nacional, no només política, sinó també que vagi en l'àmbit artístic. I en aquest punt estem, per exemple, llavors, països com Anglaterra potser no tant, però països com Rússia, països com els països nòrdics, que després veurem, o Espanya una miqueta més tard, buscarà una música que estigui d'alguna manera connectada amb una tradició musical genuïna. És a dir, de diferents maneres, cadascun dels països viu el seu procediment. Llavors, en el cas dels països nòrdics, que és el que ens ocupa, avui, us explico una mica. Noruega en aquella època era part de Suècia, havia estat des de finals de l'edat mitjana part de Dinamarca, amb una obra política, i fins a les guerres napoleòniques no deixa de ser, però perquè és envaïda per Suècia, llavors forma part de Suècia, fins al 1905. Llavors sempre hi ha una tibantor a Noruega amb els suecs, amb els danesos no tant, però amb els suecs sobretot, i és un moment molt procliu per tot aquest moviment d'identitat nacional, per buscar el folklore, per buscar les seves arrels o tot allò que sigui. Llavors, en tota la banda dels països escandinaus comencen a aparèixer compositors com Niels Gade, a Dinamarca, a Noruega, per exemple, Grieg, a Suècia, Franz Werwald, o una miqueta més tard, Sibelius. I cadascun d'ells busca, en la seva manera, o sigui en el folklore, o sigui en l'època, en la literatura antiga de nòrdica, alguna font d'inspiració per crear la seva pròpia música. Llavors, què és el que els allunyi del que és la música d'Alemanya, en aquest cas? Ja estaven molt influències per Alemanya, especialment per Leipzig, d'acord, que hi havia un conservatori molt potent, creat per Mendelssohn, Schumann també va influenciar-los molt. Llavors, Grieg, ara ja entrant en Grieg, es forma a Leipzig, com a Alemanya, com molts altres compositors. Niels Gade, per exemple, a Dinamarca també es forma a Leipzig, i té una formació clàssica. I a les seves primeres peces, per exemple, la primera peça que escoltarem, la sonada Busset, es nota molt. Escoltem molta música que ens recorda constantment a música de Mendelssohn o música de Schumann, per exemple. No és fins més endavant, quan ell coneix a tota una sèrie de compositors com Richard Nordraak o, per exemple, Matthias Lindemann, o una sèrie d'escriptors noruecs com Björnson, més tard Henrik Ibsen també, que ell comença a sentir aquesta... és a dir, comença a fer el que fan tots els músics de l'època, és buscar en el folklore, d'acord, en el folklore del seu país, i adaptar-lo d'alguna manera en el seu llenguatge. Llavors, en el cas de Grieg, això ho va fent mica en mica, i es veu en la seva producció, no només pianística, sinó també orquestral, com aquest element de folklore, o aquesta font inspiradora, va apareixent cada vegada més en la seva música. La segona part de Concerts, quatre peces populars noruegues, és a dir, el títol ja ho diu tot, d'acord? Estan basades en un recull que fa un compositor que es diu Lindemann sobre música popular noruega. Aquest recull, per exemple, serà moltíssim, però sempre portant aquestes melodies o aquests ritmes de danses típics noruecs al seu llenguatge harmònic personal. Fa un tractament molt personal, molt genuí, com solen fer els compositors de la seva època, cadascú té un llenguatge que li és genuí, però aplicant elements de folklore. Altres compositors ho faran i ho faran de la seva manera. Una peça, per exemple, on es nota ja molt més això, és l'Opus 17, que és un seguit de recull de música popular. L'Opus 47 també. De fet, aprofito aquí per posar-vos un altre petit exemple de dansa noruega on Grieg agafa material per fer pròpies composicions, les seves pròpies composicions. Una és el Halling. El Halling és una dansa binària, popular noruega, que té uns ritmes determinats que solia tocar-se amb instrument de corda. Us toco un fragment d'un Halling que composa Grieg, d'acord?
basat en el recull de Lindemann, perquè veieu una miqueta com fa. Llavors, per exemple, aquest Halim, que és un Halim bastant genuí, intenta imitar bastant el que són, per exemple, les cordes obertes d'un violí, i té uns ritmes molt característics, i, per exemple, en les danses que sentirem al final, que tocaran els pianistes, no n'hi ha tanta diferència, per exemple. És a dir, simplement passat, reconvertit en una marxa. És a dir, és una cosa que Grieg va utilitzant freqüentment. Danses i música popular passat pel seu filtre. Un parell d'apunts més sobre Grieg, comento una miqueta les obres i acabem amb això. La seva música també és molt influenciada, com no pot ser d'una altra manera, per un dels gegants musicals d'aquella època, que és Wagner. D'acord? Llavors, aquí és molt curiós el que passa, perquè és evident en algunes músiques orquestrals que realment està influenciat en certa manera de Wagner, però el que llegíem, el que parlàvem al principi, és a dir, intentant evitar aquesta vehemència alemana, aquesta vehemència germànica, per exemple, de Wagner, sinó una cosa una miqueta més distant, més melancòlic, no tan extremadament expressiu. Més endavant, molt curiós, és a dir, l'última part de la producció, Edvard Grieg, molt jove, realment, l'última part de la producció, és a dir, el seu llenguatge, es va tornant molt personal, aquesta sofisticació harmònica que té va evolucionant i a la propa, fins i tot, podríem dir, de certa mesura, la música impressionista posterior francesa. És a dir, podem veure una relació que ell, com que es va apropant aquí, gràcies a mort el 1907 i no podem veure com és la seva evolució, però és molt possible que vagi, que anés bastant cap a aquesta direcció. Per acabar, comentant les dues peces que sentirem. La primera és la sonata opus 7, ja hem dit que és una peça primerenca. Llavors, no escoltarem tan clarament elements de folklore noruec, que és una peça més clàssica, tot i que té alguna cosa, té quatre moviments, una peça molt lírica, molt enèrgica de vegades, només una petita curiositat. El tema amb el que comença és aquest. Aquest tema d'aquí, que és just al principi de la sonata, Grieg fa servir un recurs que altres compositors utilitzen. És a dir, les tres primeres notes són les notes mi, si i sol. En el món anglosaxó, les notes mi, si i sol es denominaven lletres, que són E, H i G. E, H i G, que són les inicials de Grieg. Edvard Hagerup Grieg. Llavors, això és una cosa que molts compositors utilitzen aquest joc. Bach ho fa, Schumann ho fa també. I l'última peça que escoltarem, aquesta sí, ja té elements del folklore, molt més clars, les quatre peces populars. Escoltarem elements de Halim, com us he tocat. Melodies una miqueta més lentes, tot i que és una música bastant enèrgica. I bé, ja està. Espero que ho disfruteu i que la segona nit.